Passem al punt número 8, que és la moció que presenta el grup municipal d'Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa per Catalunya Verds de Blanes, per a la defensa de la funció social de la propietat i la garantia d'un habitatge digne. Presenta el punt el senyor Víctor Catalán. Sí, molt bona nit a tothom. Per començar la moció volia fer un repàs d'un parell de coses per entendre el context en el que estem i per tant per entendre una mica per on va la moció. Avui es presentaven el balanç del primer trimestre de les entitats financeres, en el qual, per exemple, només per citar tres, per fer una petita repassada, el Banco Santander presentava uns beneficis de 1.200 milions d'euros en el primer trimestre, el Banc de Sabadell presentava uns beneficis de 51 milions d'euros, Bankia presentava també beneficis milionaris, o la Caixa que presentava 335 milions d'euros de beneficis, quan l'any passat, per exemple, només en va presentar 50, per fer-nos una idea. I al mateix dia, avui també s'han donat una altra dada, que és l'enquesta de població activa, a les dades de l'atur, en el qual a Espanya arribem als 6 milions d'aturats, a Catalunya hem arribat per primera vegada a la història als 900.000 aturats, en què la taxa d'atur ha quedat en un 27%, en què la taxa d'atur juvenil ha quedat en un 57% d'atur i en què la dada de l'atur entre 16 i 19 anys arriba al 75%. En aquestes xifres tenim la situació en què s'accepta la dació en pagament a les entitats financeres, precisament en aquestes que estan tenint beneficis multimilionaris, i no se li reconeix precisament a la població que està pagant els plats trencats d'aquesta crisi. Vivim en una societat en la qual s'estan privatitzant els beneficis i socialitzant les pèrdues de les entitats que han fet, en particular, que són part de les causants del problema de la crisi. Davant d'aquesta situació es poden afrontar de diferents maneres. Una és la manera que ha tingut la Junta d'Andalucía, en el qual ha tret un decret pel qual es garantitza la funció social de l'habitatge i en el qual s'expropien els bancs que estan en processos de llançament hipotecari a les famílies quan aquests tenen una sèrie de característiques de la precarietat de les famílies, que no tenen alternativa, que estan a l'atur, que no tenen fonts d'ingressos, en les quals el pagament de la hipoteca suposa més del 33% dels costos dels ingressos familiars mensuals. Per tant, hi ha maneres d'afrontar aquesta situació. L'altra opció és la que la darrera setmana vam conèixer, que és la del Partit Popular al Congrés de Diputats, no acceptant la ILP de dació en pagament que presentava la Plataforma per Afectats de la Hipoteca. No sé si és directament desconnexió del món real o de no tropitjar massa al carrer, però les coses ja no és només a nivell general. No és una moció que parli única i exclusivament de temes mundials que estan a l'altra òrbita. A Blanes, dels 25.000 pisos construïts, només per donar una dada, 2.200 estan buits. A Blanes tenim 2.200 pisos buits. Això què vol dir? Això vol dir que mentre estem enviant gent a casa, l'altre dia va sortir, en Torrecillas veig que fa que no, pot consultar a la pàgina de l'IDESCAT i a l'IDESCAT.cat hi ha l'enquesta de l'habitatge presentada per l'Agència Catalana de l'Habitatge, en la qual governa Convergència, per tant pot comprovar vostè mateix les dades de l'IDESCAT, xifres 2011-2012. En fi, no entrarem massa a debatir xifres perquè jo crec que la situació de la gravetat és prou gran com per venir a discutir ara el tema de la xifra de pisos. En aquesta situació sí que fer un clar suport a les entitats ciutadanes que han estat lluitant per aquest dret, en particular la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, les quals han sigut objecte de criminalització. Es veu que alguns es pensen que els nazis enganxaven pegatines a les portes dels jueus. També podrien fer que en comptes de fer escratxes podrien acompanyar el grup del Partit Popular a fer una visita als camps de concentració de Mauthausen per fer comparacions entre el que és el nazisme i el que és una protesta ciutadana. I això en general el que ve a esdevenir és, per tenir l'exemple, i per què fem mocions com aquesta. En aquest ple hem presentat 4 mocions, de les quals 3 s'han aprovat en aquest plenari. La primera és del gener de l'any passat, en la qual la primera vegada va ser el gener de l'any passat que vam presentar la moció per la dació en pagament, al febrer, que aquesta es va aprovar,
al febrer, que van presentar una per la creació d'una taula d'intermediació hipotecària, la qual el ple d'aquest Ajuntament va rebutjar, desgraciadament, i al desembre van presentar 2 mocions més, una que era per augmentar una taxa a pisos buits, que va quedar aprovada amb el rebuig d'algun partit, tot i així es veu que ara el conseller Santi Vila ha proposat aquesta taxa. L'any 2007, quan la van proposar, ens van tatxar de bolxevics cap a dalt, per tant, benvinguts al bolxevisme. I l'altra també era un seguit de mesures municipals. Avui la que proposem són 2, demanar al Parlament de Catalunya que adopti mesures similars a la de la Junta d'Andalusia per garantir la funció social de l'habitatge, i una segona, que és amb la llei òmnibus del 2010, la 5ª, es va eliminar 2 dels paràgrafs de la llei del dret a l'habitatge, concretament l'article 42, en què es garantia la funció social de l'habitatge. Això ja es va fer pel govern del Progrés, el govern de l'Entesa d'Esquerres, ja el 2007 va proposar que es garantís la funció social de l'habitatge, expropiant els pisos buits i posant-los a lloguer forçós, garantint totes les avantatges. De fet, que aquests pisos surtin al lloguer doncs és el més útil que pot tenir una propietat en lloc de tenir-lo tancat. De fet, fa unes setmanes vam tenir els diferents regidors una reunió amb els càrrecs d'una entitat bancària i ens deien precisament això, que el millor que podien fer per treure algun rendiment a les propietats que no venen doncs és posar-les al lloguer. Per tot això doncs crec que la proposta s'ha de recolzar. Nosaltres hi votarem en contra. Però la moció fa referència expressa a les mesures adoptades pel govern d'Andalusia i això no ho compartim. Per això demanem la supressió d'aquesta referència per poder-hi votar a favor. O sigui, si suprimiu el paràgraf que diu de similars característiques a les aprovades pel govern d'Andalusia recollides en el decret llei 6/2013 de 9 d'abril de mesures, hi votarem a favor, si no ens abstindrem. Por todo lo que he dicho, pues votaremos a favor de la moción. Perquè, Josep, no ens estem inventant res raro. Estem llegint un article de la Constitució espanyola, en concret l'article 47, tot i que sé que la Constitució espanyola a vegades l'utilitzeu quan us va bé a favor i quan no us agrada doncs us la passeu per un altre lloc. Però, per exemple, l'artículo 47 de la Constitució espanyola diu textualment: todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna y adecuada. Los poderes públicos promoverán las condiciones necesarias y establecerán las normas pertinentes para hacer efectivo este derecho, regulando la utilización del suelo de acuerdo con el interés general para impedir la especulación. La comunitat participarà en les plusvalies que genera l'acció urbanística en els entes públics. Què vol dir això? Que tenim l'obligació, totes les administracions públiques d'aquest país, a garantir la funció social de l'habitatge, una, i evitar-ne l'especulació. Per tant, en aquest sentit, a per totes. En aquest ple ja han proposat diverses vegades com sigui buscar les fórmules per gravar els pisos buits. Una la vam presentar a la moció el desembre passat, intentant pujar, per exemple, com havien fet alguns municipis, fer un recàrrec del 50% de l'IBI en els pisos buits permanents. No estem parlant ni de segona ni tercera residència, estem parlant sempre de pisos buits. La Torre de Blanes. Recordo que aquí en una moció per unanimitat també del grup popular de Blanes es va votar a favor de la dació en pagament. La llàstima és que al cap d'un parell de mesos us desdieu. En aquest sentit, poca cosa més, agrair el suport dels partits i per últim me deixava dir-li a la Pilar Planella que el fet que hagin arribat les rebaixes, allò del jazz primavera en el Corte Inglés, no vol dir que les rebaixes ja hagin arribat a les mocions i que per tant en aquest cas per nosaltres és una qüestió fonamental mantenir aquest fet. I sobre la proposta que fèieu, la menció que fèieu que el conseller Santi Vila havia proposat una taxa, primer l'havia proposat sobre tots els pisos buits, el dia següent va sortir a la premsa Duran i Lleida dient que li semblava fatal, que era un error gravar la propietat privada, etc., amb més impostos, i automàticament ja anava rebaixant. Per tant, és el que comentàvem, no entrarem en les rebaixes, no treballem pel Corte Inglés, no farem rebaixes, no va amb nosaltres. I en aquest cas ho sentim, però per motiu ideològic directament concret i per necessitat creiem que mantindrem la moció tal com està. Per la resta, res més i moltes gràcies a tothom. I dir que hi ha altres maneres de facilitar l'accés a l'habitatge. Una de les entitats financeres que tu has comentat, en l'any 2012, al municipi de Blanes, ha venut 80 habitatges amb quotes d'hipoteca entre 200 i 300 euros, els pisos d'una habitació a 40.000, els de 2 habitacions a 50.000 i els de 3 habitacions a 70.000. Per tant, no teniu la potestat de decidir quines són les millors mesures
per accedir a l'habitatge, i en aquest cas hi ha hagut una entitat financera que ha fet un esforç molt important per facilitar aquest accés en el poble de Blanes. Molt bé, moltes gràcies. Víctor, per tancar ja el torn. Sí, tancaré, però ho sento, però no vindré a donar les gràcies a la Caixa per la seva acció social. La Caixa o l'entitat financera que sigui, ho sento, però els bancs no són motiu de la meva devoció i menys en aquests temps. Evidentment que hi ha mocions que podem matisar punts, com per exemple aquella pedazo de negociació que vam tenir en el plenari de desembre, anar matitzant tota aquella moció amb el tema dels IBIs. Si fèiem la petició a l'Estat, aquí podem entrar, però quan és un cas tan flagrant com aquest, doncs entenem que en altres mocions podem tenir flexibilitat, però en aquest entenem que directament no de cap de les maneres. No només és així, avui presentem dues de les propostes, però a nivell extraoficial, extramunicipal, al ple del Parlament, hem proposat, per exemple, la recuperació de l'article 5 de la llei òmnibus. La cinquena llei òmnibus va carregar, com era la protecció d'un 10% en els plans parcials de l'habitatge protegit, etc. Molt bé, moltes gràcies. Passem al punt a votació. Vots a favor? 13 vots a favor. Vots en contra? 3 en contra. Abstencions? 5 abstencions. El punt queda aprovat. Passem al punt número 9.